Sergi Mingote ha fet el cim del Lhotse. Impressionant el que està aconseguint Sergi Mingote en aquest repte 3x2 per 8.000. Intenta aconseguir 6 cims de 8.000 metres en un any. Una cosa que és realment rècord Guinness i és el que busca l'alpinista vallesà que, com deia el Dani, ha aconseguit avui mateix fer el cim del Lhotse a 8.516 metres, una muntanya que està just al costat de l'Everest. L'alpinista vallesà ha aconseguit fer el cim avui a 9:15 del matí, hora espanyola, i al migdia ja estava al camp 4 per descansar, agafar forces i tornar a enfilar cap al camp base per intentar fer l'atac al cim de l'Everest la propera setmana, que és on s'espera que hi hagi una finestra de bon temps. Com us explicàvem, tot això ho fa dintre el repte 3x2 per 8.000 per intentar batre el rècord Guinness i aconseguir 6 cims de 8.000 metres en només un any. Sergi Mingote ho explicava ell mateix, el camí que l'ha portat a fer el cim del Lhotse aquesta mateixa setmana.